benvinguts i benvingudes a la vostra escola, l'escola Miquel Martí Pol, l'escola dels grans. Voleu veure una miqueta d'aquesta escola tan xuli que vindreu al setembre? Jo sóc l'Ester. I jo sóc la Laura. Veniu, veniu. Anem, anem. Veniu, veniu. Anem, anem a la classe. Per aquí, per aquí, és aquí. Aquesta és una classe de P3 on vindreu al setembre a jugar, a conèixer nous amics i amigues. I tenim moltes joguines. Mireu. A veure, a veure. Animals, cotxes. I mireu què tenim aquí. Una cuineta. Podreu jugar al restaurant, a fer el dinar, l'esmorzar. I si veniu per aquí, ens acompanyeu. Mireu quina sorpresa. El pati. Mireu quin pati més gran tindreu. Podreu pujar al tobogan, a la rampa, jugar a la cuineta. Bueno, us esperem aquí al setembre. Bon estiu. Bon estiu. Adéu. Adéu.